Albert Comellas, del PDeCAT, ha presentat al ple d'Esplugues la seva renúncia a les delegacions que tenia per part de l'alcaldia com a regidor en el govern. Tot i que es tracta d'un assumpte intern de partit, aquest fet ha provocat que s'haguessin de distribuir de nou les competències que assumia llavors el polític. Algunes formacions del consistori han volgut pronunciar-se sobre aquesta situació, així com s'ha demanat a l'alcaldessa Pilar Díaz que es convoqui al comitè del Còdic de Bon Govern per tal d'esbrinar com queda el pacte de governabilitat entre el PSC i el PDeCAT. Hay un concejal en este caso que su partido lo desautoriza, lo más lógico es que entregue l'acta de concejal i se vaya a su casa, eso es lo más lógico. Si té que passar regidor no ha escrit que passi i si no, doncs que deixi l'acta de regidor i que passi una altra persona del PDeCAT per poder continuar amb el pacte de govern. Però el pacte continua igual, sembla ser, volen que continuï i clar, tenim una situació com que el portaveu del grup municipal demana a l'altre regidor doncs, que deixi l'acte, no? O que no pertany al grup, no? I avui estava votant en el seu nom, no? No sé si haurien de votar per separat, nominalment, que es diu. El PDeCAT ha de sortir o bé del govern municipal o bé ha d'excloure a un determinat regidor i nosaltres el que no farem serà sumar els nostres vots als dels vots d'una regidora per una banda no adscrita i per altra banda d'un regidor que no sabem en aquests moments en quina situació jurídica està. El fet és distribuir-lo de la millor forma possible amb aquells regidors que hem pensat que tenen possibilitat i temps per dedicar-se a què és l'important de cara a la ciutat. I aquesta és la situació. Per la resta, doncs, el govern de la ciutat, ja m'he reiterat, que no ha tingut cap conflicte, que continua funcionant perfectament. Davant la petició de veïns que han demanat la possibilitat d'aconseguir una llicència per tenir habitatge turístic, a la sessió plenària el consistori Espluguí ha aprovat no donar més permisos durant un any fins que es reguli la situació. Si poden instal·lar-se a qualsevol lloc de la ciutat, com afecten als carrers i a la mobilitat, bueno, haurem de definir tots els aspectes relacionats amb això per tenir una regulació pròpia a Esplugues, que segurament no serà la mateixa que Barcelona. Estem a favor de que Esplugues es prengui un any per reflexionar-hi i per aconseguir una normativa en aquest sentit que sigui útil. Pensem que s'hauria d'acompanyar d'una ordenança, doncs, amb una tassa doncs, que permeti llogar a la vivenda habitual també. També el que s'hauria de fer és començar a legislar d'una manera bastant ferma sobre els lloguers dels habitatges per bàsicament poder garantir realment el dret a l'habitatge a tothom. I veiem favorablement que s'hagi aturat. Pues hemos de ver de crear una ordenanza nueva, una ordenanza en donde fije qué es lo que se puede hacer. En l'actualització dels preus públics s'inclouen també les bonificacions de les entitats que treballen a la ciutat. Per tant, el que hem fet és actualitzar els preus i, en tot cas, doncs, com deia, tranquil·litat per les entitats que segur que tenen garantit doncs, aquesta utilització de forma gratuïta. Pensem que estaria bé que a partir de l'actualització d'aquests preus cada usuari rebés una factura, encara que fos a preu zero. Hem de calcular els costos, que tècnicament s'ha fet un esforç i un treball fantàstic. I hi ha que marcar un preu públic que sigui assequible. La CUP ha assegurat que cal presentar aquesta modificació a la ciutadania abans de sotmetre la votació. I per la seva part, Iniciativa ha criticat que no es contempli la subvenció que reben les escoles concertades. Tenim entitats que són a les que principalment els afecta aquesta modificació de preus i de les bonificacions i les entitats no tenen res a dir-hi, ja se'ls donarà fet i s'hauran de menjar patates. Les escoles concertades reben un 75% de subvenció del preu públic. Nosaltres creiem que és excessiu i que tindria que ser d'un 25%. Esplugues ha aprovat també el protocol d'actuacions per a unes festes lliures d'agressions sexistes.